tres idees clau per tancar el congrés. A minut i mig per idea són 4 minuts i acabem ja el congrés. Bé, la primera idea és tancar el cercle. Tancar el cercle o una espiral des que vam començar abans d'ahir amb la conferència, amb el congrés de joves sociòlegs i sociòlogues i avui mateix també amb la taula rodona en relació a lo que és el debat d'un lema que no ha estat una cotilla, no ha estat un corser, per dir únicament parlarem d'això de la postveritat, és una entelèquia que està passant, sinó que realment ha estat potenciar el debat i fer-lo des del nucli del mateix congrés de sociologia. I dic tancar el cercle perquè, per sort diríem, però no era buscat en absolut en les dates, perquè a més demà és Sant Jordi i està tot molt ajustat, avui sabeu que era la marxa per la ciència. I prenent el cafè després de dinar, en un diari sortia que avui era la marxa de la ciència i que evidentment era una qüestió espectacular en el sentit que es feia per primer cop d'aquesta manera, se va iniciar en Estats Units, però la idea era el debat basat en les evidències. Amb les evidències clarament, no amb les opinions o amb les possibilitats. De fet, quan comentava Paquita Sant Vicenç en relació a Wright Mills, jo pensava que amb la cita que ella ha referenciat, la gent alguna vegada pensaria que la imaginació sociològica era una altra cosa, que era fer-la amb el buit. No, era fer-la precisament amb la veritat i creuant aquestes dades per donar-los la reflexió i la comprensió del que està passant. Per tant, aquesta és una primera idea important, crec, perquè no ha mancat el debat ni tan sols la diversitat de grups de treball amb els temes, les temàtiques, diríem, tradicionals, sense que això tingui cap connotació pejorativa de lo tradicional en absolut, sinó els grans temes nuclears de la sociologia. Hem treballat i hem debatut en els diferents grups de treball, amb la idea també de que no sigui únicament una espera de 3 anys per la següent conferència, sinó que des d'avui i l'última sessió dels grups de treball era precisament per escollir la coordinació d'aquests grups perquè autònomament puguin treballar al llarg d'aquests 3 anys amb seminaris, amb trobades i que tot estigui més elaborat també amb una continuïtat, amb un contínuum fins que arribi la següent conferència. La segona idea és precisament la potenciació en la línia de la consolidació, que ja està consolidada evidentment, de la mateixa Associació Catalana de Sociologia, en la continuïtat, evidentment. Però en la continuïtat també amb la renovació amb els nous estatuts que s'han actualitzat. A l'assemblea d'ahir al vespre vam actualitzar els estatuts, se van aprovar i això ens permet també tenir un altre marc estatutari amb una estructura que s'adequa més a la realitat que tenim entre mans. I fruit d'aquesta nova realitat estatutària està el codi ètic, un codi ètic que no en teníem com a associació, que era necessari i que això també ens ha de permetre vehicular tot el que estem dient. Dintre d'aquest segon punt de la potenciació de lo que és l'Associació Catalana de Sociologia i a més d'alguna manera aquesta última part del debat i de les preguntes i respostes i opinions, que no solament cartes, les cartes ningú no ha dit que s'envien per correu postal, poden anar personalment a la conselleria i a més als mitjans de comunicació, les xarxes socials, etc. D'alguna manera o una altra prenem nota del que s'està dient perquè realment aquesta pressió pugui ser efectiva dintre del que sigui possible que estigui a les nostres mans. Però la sinergia, la potenciació de conjugar, d'aunar el que és el Congrés Català de Sociologia amb el Congrés de Joves Sociòlegs i Sociòlogues. Jo penso que ha estat una molt bona experiència que crec que hauríem de poder continuar i repetir en el següent congrés. És a dir, que el següent congrés fos el Congrés Català de Sociologia, Congrés de Joves Sociòlegs i Sociòlogues. Aquesta idea de sinergia, d'enriquiment mutu, diríem, de les realitats, de les diverses possibilitats que té la sociologia, una sociologia viva, una sociologia catalana que doni resposta a totes les problemàtiques que diem. I el tercer punt, ja una mica en la línia d'això últim, és els agraïments. Els agraïments ja ho vam dir ahir a la inauguració, no ho repetiré, però sí que el focus amb el comitè local de la Universitat Rovira i Virgili, amb el comitè organitzador, el comitè científic, evidentment,
però ahir també al vespre, amb la recepció de l'Ajuntament, feia un símil esportiu recordant que a les Olimpiades de Barcelona 92, ho dic perquè com que Tarragona, per fi, ha aconseguit lo dels Jocs de la Mediterrània pel 2018, doncs suposo que també seran un èxit, se va dir que les Olimpiades de Barcelona van ser les millors Olimpiades de la història. I jo vaig fer un correlat, més o menys un símil, en el sentit de que el Congrés Català de Sociologia de Tarragona havia estat el millor de la història. Evidentment, després vaig fer un comentari afegit de que en el seu dia Perpinyà havia estat el millor de la història i així successivament, per no desmereixer en absolut, com no pot ser d'una altra manera, els anteriors congressos. Però avui, i donada l'experiència d'aquests 3 dies, jo crec que sí que podem dir perfectament que el Congrés Català de Sociologia i de Joves Sociòlegs i Sociòlogues a Tarragona ha estat el millor de la història. Entenent que d'aquí 3 anys pugui també superar-se perquè el llistó ha quedat molt i molt alt. Ja dic, per el comitè local, bàsicament, la coordinació, i personalitzo en l'Amado Alarcón, que ha estat amb tota la coordinació des de molt abans de començar el congrés, evidentment, com ha de ser, i que ha donat els seus fruits i allò que diuen a les proves me remito amb el que hi ha hagut de treball aquests 3 dies. I simplement reconèixer aquest agraïment i aquest esforç que ha estat tot un èxit, emplaçar-nos d'aquí 3 anys, però no perquè estiguem esperant 3 anys a fer-ho, sinó que ja comencem a treballar demà, no, que és Sant Jordi, però potser dilluns sí, i trobar-nos d'aquí 3 anys i agrair novament tot l'esforç i treball que s'ha dit. Evidentment, no us volia, quan deia això, també per escrit ho havíem dit en el seu moment, als voluntaris, això està dintre del comitè local. Gràcies al seu suport, tots hem estat, ho dèiem a nivell institucional, de cara al rector, l'acolliment de la Universitat Rovira i Virgili, però els efectius, les persones que clarament ens han fet sentir com a casa, han estat els voluntaris, als quals amb ells sí que demano l'aplaudiment reconegut del treball fet. I ara sí, com a bons sociòlegs, científics socials, perquè els antropòlegs aquí ho agafen més del rituals, com a ritual queda clausurada la conferència, el Congrés Català de Sociologia i el Congrés de Joves Sociòlegs i Sociòlogues.